T'imaginaves en aquell moment que arribaries a guanyar 3 mundials, 4 copes d'Europa, més totes les lligues que he guanyat? No, la veritat és que jo vaig començar perquè era un esport que a simple vista m'agradava, vaig començar i em va agradar jugar-lo, i a partir d'aquí, doncs, no sabia ni què era tot allò que es podia guanyar, no? Aleshores era com: "Ostres, m'agrada venir a entrenar, m'agrada jugar partits", i a partir d'aquí sí que vaig veure que era una lliga sènior, que era la màxima categoria d'hoquei lliga femenina, i a partir d'aquí, doncs, tot allò que es podia arribar a guanyar, que no era poc. Com vas començar a jugar a hoquei? Doncs vaig començar, jo tenia 6 anys més o menys, i feia dansa a l'escola, i a partir d'aquí sí que és veritat que el meu veí, que és família, és com el cosí segon, feia hoquei al pavelló de Santa Perpètua, i a partir d'aquí, doncs, la meva tieta sempre em venia a buscar, anàvem a recollir el seu fill, i a partir d'aquí, de veure tant d'hoquei, va ser com: "Ostres, jo vull provar què és això", i des del primer moment vaig tenir clar que si ho volia provar era per ser portera. Com és que vas haver de marxar a Palau? Què li faltava a Santa Perpètua en aquell moment? Li faltaven nenes. Suposo que sí que és veritat que ara tot ha anat evolucionant, però ara mateix, en aquell moment, era un moment on encara no estava normalitzat el fet de que les nenes, les noies, practiquessin un esport. Era una cosa que estava millor vista en nois i homes, per així dir-ho, no? Aleshores en el club de Santa Perpètua sí que és veritat que hi havíem algunes nenes en aquella època, però no donava per fer un equip. Érem noies i nenes que ens portàvem diversos anys entre nosaltres, i era inviable poder fer un equip d'una mateixa categoria. Aleshores sí que és veritat que aquí la federació va optar per poder fer fitxes vinculades que et permetien jugar amb nois a un club, i si no tenies equip femení poder anar, per exemple, al poble del costat o a un altre club, indiferentment de la localització, on poguessis jugar també amb femení, que era al final on hauries d'acabar, no?, al cap dels anys. I una mica per això, per falta de nenes i noies que gràcies al que sigui, doncs ha pogut evolucionar, i ara mateix això no passa al club de Santa Perpètua. Crec que és un repte, no?, que tenim tots una miqueta com a societat, seguir potenciant l'esport femení perquè els talents com tu o com altres companyes teves pugueu estar competint, no?, per Santa Perpètua i no estar competint per altres clubs, que ja està bé, no?, però que preferiria 1000 vegades que poguessin dir l'Hora Vicente, club d'hoquei de Santa Perpètua, no? El tema és que nosaltres volem potenciar moltíssim tot això, no? És un repte que ens fa molta il·lusió, i creiem que això es fa doncs, potenciant l'esport femení, sobretot a les escoles, però també potenciant-lo a través d'unes bones instal·lacions, no?, d'espais en els que també estigueu còmodes, perquè al final és un peix que es mossega la cua, no? I en aquest sentit nosaltres sí que hem detectat que el complex esportiu s'ha quedat una miqueta obsolet, que hi ha molt espai desaprofitat, que els vestuaris a vegades es generen caos, que els lavabos potser no estan, no?, a l'ordre del dia, i en aquest sentit estem treballant en un projecte precisament doncs, per això, no?, per posar el complex esportiu al segle XXI, actualitzat, modern, i on tothom hi tingui cabuda, i on també les noies doncs, no hi hem de patir aquest caos de vestuaris, d'espais, i puguem entrenar. Un dels temes importants també, i que tu ara estaves mencionant, és que la majoria de noies no fan esports de competició. Les dades afirmen que són els homes els que majoritàriament fan aquest esport, i les dones acostumen a fer esports individualitzats. I a més, la majoria de les vegades ho deixen a l'adolescència. En canvi, tu ets un exemple, no?, d'adolescència, per tant, ESO, batxillerat, carrera universitària i seguir competint. Com t'has estat organitzant durant tot aquest temps? La veritat és que no és fàcil. Sí que és veritat que crec que en totes les edats té la seva dificultat, no? Però crec que al final quan t'agrada una cosa i quan et veus capaç de fer
alguna cosa, fas el possible i impossible perquè tot surti bé. Per desgràcia, doncs, no et pots dedicar a l'hoquei. Ja costa dedicar-t'hi al masculí i al femení encara estem en aquest impàs de que hi ha moltíssima millora per davant. O sigui que jo crec que fins d'aquí uns anys sí que no pots dir, no? Ostres, em podré dedicar a aquest esport i a més a aquest esport femení. O sigui, l'hoquei és un esport bastant minoritari en aquest sentit. I a partir d'aquí, doncs, crec que és molt important tenir en compte la teva altra vida per de l'esport, lluitar per també un futur que et pugui agradar, perquè no sempre no durarà per sempre l'hoquei. I a partir d'aquí sempre he tingut les meves prioritats molt clares, el fet de treure temps d'on sigui per arribar a tot. Sí que és veritat que no ha sigut fàcil, o sigui, hi ha hagut èpoques de tot on potser, doncs, en el meu cas, primària i l'ESO, sí que és veritat que tu pots treure millor a nivell de tasques, de nivell o el que sigui, però batxillerat sí que ho recordo com una època més dura on, en el meu cas, doncs, potser vaig necessitar més ajuda externa i no és dolent tampoc demanar aquesta ajuda, no? El fet de, si no ens sabem organitzar, si no sabem abordar-ho tot i ho volem abordar tot, ostres, doncs, la figura d'un psicòloga, no? que et pugui ajudar. O sigui, qualsevol cosa que necessitis, doncs demanar-ho, sigui l'edat que sigui. Aleshores sí que recordo, doncs, la universitat, que també, doncs, tenia les seves dificultats, però paral·lelament també era un moment de més autonomia, més independència en el sentit bueno, doncs, si aquesta classe no la trobo tan important i necessito fer una altra cosa, perquè en aquell moment m'ho demana el cos i el cap, doncs també donar-te aquesta oportunitat d'anar compaginant-ho tot, no? I a partir d'aquí, doncs, a hores d'ara veig tot el que he aconseguit i estic molt orgullosa perquè al final no ha sigut fàcil. Estic començant el meu segon màster i ostres, ho miro i dic, has fet moltes coses que potser dedicant-te, o sigui, no dedicant-te a l'esport també les hauries aconseguit, no? I compaginant-ho tot és com, uau, has arribat. Però sobretot és dir això, que no ha sigut fàcil i que es necessita paciència i posar-li hores a tot. Actualment estàs treballant com a coordinadora aquí al Club d'Hoquei de Santa Perpètua. Quines tasques estàs fent? Com esteu ajudant a remodificar tot això? Doncs una de les meves prioritats quan vaig haver de deixar el Club Hoquei Santa Perpètua i vaig haver de marxar per falta de nenes i noies, va ser com que a mi m'agradaria fer créixer en algun moment el club en l'apartat femení. I ostres, ara puc dir que aquestes nenes que tindrien 3-4 anys, doncs ara estan, ara tenen 15, 16 anys, 14, 15 i 16. Aleshores és com, jolín, que guai, perquè en molts anys de paciència, de fer un projecte, s'ha aconseguit que aquestes nenes segueixin al club, que no hagin hagut de marxar per falta d'equip. Bueno, que poden fer tot allò que vulguin, que al final és el que hauria de ser. Si vols fer esport, fes esport. Si vols fer una altra cosa, que facin una altra cosa, però que mai et mirin malament o et jutgin per fer alguna cosa que potser no t'identifiquen com a tal, no? Si al final vivim en una societat que és masclista, no? I està absolutament ficada des d'un punt de vista masculí, no? I això l'esport doncs, no se n'ha escapat, també ho ha patit. I en aquest sentit doncs, que les noies fins ara no hem tingut referents i, per tant, haguem sigut poques les que hem apostat per l'esport, demostra que per molt que venguem, no? Que l'esport és cohesió i inclusió, doncs encara ens queda moltíssima feina a fer, no? I que gràcies a també qui sigui hagi aparegut, per exemple, una Alexia Putellas, no? Encara que sigui en el món del futbol, i hagi posat de manifest que les dones també podem arribar molt lluny i que les dones també podem arribar a ser les pitxitxis i les millors del món com a jugadores de futbol, doncs crec que ajuda moltíssim, no? a que les nenes vegin que poden arribar molt lluny. No? I segurament vosaltres, tu, la Gisela i totes les persones que formeu part del vostre equip també sou unes referents per totes aquestes nenes que ara comencen o que tenen 14-15 anys i us estan veient com no, que de vegades no fa falta anar a buscar algú de fora, sinó que a casa tenim grans dones i grans competidores com vosaltres, no? que també podeu ser aquests referents.
I jo això ho veig perquè al final, ostres, jo quan estava a la seva edat m'havia de mirar a noies i dones d'altres equips de més lluny d'aquí i ara, ostres, que puguin dir aquestes nenes tenim una referent del club, doncs és molt guai perquè al final és com, jo també puc arribar allà. La meva visió quan era petita era jo puc arribar allà però potser no ho puc fer al meu club o segurament hagi de marxar per fer-ho, no? Perquè no veia a ningú a dalt. I crec que, ostres, ara aquestes nenes sí que ho tenen un equip, no és sènior encara, però bueno, tot va creixent, no? Que al final ja són entrenadores també de la base i crec que al final això és el més important, el fet de tothom que puja en edat, per així dir-ho, doncs que segueixi fent la cua com a entrenadora primer per guanyar referents, perquè al final aquestes nenes petites tenen de referents també a l'equip més d'alta categoria del club i a partir d'aquí doncs, les noies més grans poden viure què és el ser referent, no? Que crec que també és molt important donar la importància de... Ostres, és que hem viscut tota la vida al club i ara som les grans, no? Ara puc ajudar a les més petites, puc ensenyar-los què és l'hoquei, puc ensenyar-los què és viure un partit més important o com ensenyar-los en tot i que també t'ho torni, no? Perquè els més petits també sempre t'ensenyen. Per mi és el més important, això. O sigui, que no només juguis, sinó que també puguis involucrar-te amb tot el club, no? És el que fa que siguis encara una família que va creixent, però sense perdre aquesta part i valors de família. Què li diries, per acabar, què li diries a una nena que comença a fer hoquei o que arriba a l'adolescència i què t'ha aportat a tu l'hoquei? Quins valors has après? Què és per tu l'hoquei? Mira, jo primer de tot el que li diria a una nena és que fes el que fes estarà bé, que en cap moment si es sent jutjada que no ho escolti, que ella segueixi fent i lluitant per allò que li agrada, que no estarà malament si és algo que li agrada i que la fa sentir bé. I paral·lelament també li podria explicar la meva experiència, el fet de tot el que m'ha portat a mi l'hoquei són coses són coses molt positives que em puc portar a la vida quotidiana en tots els altres àmbits. Crec que inverteixes també en tu mateixa, no? Perquè fent allò que t'agrada i dedicar-li hores a algú que t'agrada, no només per un resultat, sinó fer-ho perquè et beneficia a tu com a persona, crec que és el més important que et pot donar l'esport i qualsevol altra cosa que puguis escollir. I a partir d'aquí doncs, que s'agafi el que més li agradi i que no miri enrere.